tenim tota la setmana un festival poètic en Benimàquer. Pareix que és el primer festival poètic que se fa en tota la ciutat de València, segons diu el Consell de la Cultura, que ells sabran. I en este festival pues haver pensat que una de les coses més importants era donar un homenatge a una dona poeta, activista, sensacional, meravellosa, jove, i pintora. Com pot dir tantes mentides? Mira, vaig a donar una raó. Ahir per la vesprà, ella i jo estiguem en un taller de poesia que la va donar Pilar Verdú, que era la directora de taller de poesia Polilla 222 de la Politècnica. I estaven rodejats de 10 xiquets joves. Bé, doncs la que va triomfar és ella. De veres, vas triomfar. Va dir la millor poesia de tots. O sigui que és jove d'ací i de totes les coses. Val. Està tota la família, més o menys, tota la família. En això ja és un flauer a tota la vida. I tots els amigues i amics que tens així. Quasi totes. Estan els que poden estar i algunes que no estan és perquè ja no poden estar. I bueno, el record el tenim per a ella i per a ells. Per a Josep, per exemple, també un record molt gran de tot nostre. N'hi ha crec que algunes dones que volen dir alguna poesia a Maria. Jo també tinc una poesia. Així que si voleu, comencem les poesies de vosaltres. Neus, disqui té i dice la poesía. Esta poesía es de una compañera de Antonia Benavent. Dice: Dios un ángel del cielo mandó, lleno de bondad y amor. Es una bella flor que nunca se marchitará. Dios te puso en la tierra para iluminar a los demás. Esa flor se llama María y sería un honor para mí que me consideras tu amiga. Tenemos otra de amor. Dice: querida María, deseo transmitirte en estas sencillas palabras mi sentir hacia tu persona, mi afecto y mi admiración como persona y como presidenta de nuestra asociación de mujeres. Eres un ejemplo para todos, por tu carácter amable y tu espíritu de trabajo. Te estamos muy agradecidas y te queremos mucho, María. Y tenemos otra que es de amor. Querida María, antes que nada darte las gracias por ser nuestra presidenta y llevar tan formidablemente la asociación. Gracias por tu simpatía, tu buen hacer, tu carisma y tu dedicación a complacernos a todas. Por todo ello y mucho más, en nombre de mis compañeras y en el mío propio, reiterarte las gracias y espero que continúes muchos años con todas nosotras. Muchos besos de todas y estamos aquí contigo. Amor. Yo tengo otra poesía para ti, María. Ay, espera, me pongo la mano. No lees. Me ha hecho Antonio una letrita tan chiquitita para ahorrar tinta que... Maneu massa, damunt la lletra també. Vale. Venga, a ver. María, yo también he querido contribuir a este pequeño gran homenaje que te estamos haciendo porque sabes el cariño que te tengo, que tenía a Josep y que os tengo a toda la familia. Y quiero hacerte esta poesía, es lo que yo pienso que tú has representado para el barrio. Bueno, me quedo corta, hay muchas más cosas que has representado, pero esto yo es lo que pongo, ¿vale? A ver. María, mensajera de concordias, hilo transmisor de ilustraciones, puente de dos corrientes enfrentadas por discordias desde antaño no resueltas. Plantaste aquí tu semilla en tierra de buen abono y prendió como la hiedra adherida a una pared. Tu huella va a ser perenne, porque eres como el mástil, Quijote de una galerna, mástil de nogal y ébano que el viento no osa tumbar. María,
la chamán de nuestra tribu, curandera de adversarios que retuman la crueldad. Tú nunca titubeaste, nunca rendirte es tu lema. Animas con tu vocablo a quien te quiere escuchar. María, qué bello nombre para tan noble persona. Amiga de sus amigos, siempre camarada experta en asuntos de litigios, conciliadora sensata, sabia, leída y serena, con la paciencia adquirida por el paso de los años. María, recia y sensible a la vez, dulce soneto de verso de poeta de posguerra, de manos limpias y extendidas al sol, de paso corto pero seguro, de cabeza blanca y rojo corazón. Esta mai cita en castellà, perquè m'ha alçat a les 7:30 del matí i tenia jo jo és que soc el pare castellà parlant i el mare valencià parlant. Vale, María Garriga. Sin poesía, el mundo se moriría de frío. Las tres columnas que forjan el universo son el amor, la amistad y la poesía. El resto es puro consumismo banal. María ha entendido el sentido de la vida, disfruta de ella, no se complica, aprende, no se queja, sonríe, no se enoja. El que no se alimenta de sus sueños envejece pronto. María es una soñadora de la vida, por eso nunca envejece, siempre es joven. Es un ejemplo para todos nosotros, siempre cuida lo que habla, siempre respeta lo que escucha y siempre medita lo que calla. Ella mantiene su cerebro siempre encendido, siempre vivo, y cuida con amor las relaciones humanas. No estamos enamorados de su físico, estamos enamorados de su contenido. Todo dulzura, amor y poesía. El poeta Juan Ramón Jiménez, uno de sus favoritos, nos dice un aforismo: raíces y alas, pero que las alas arraiguen y las raíces vuelen. María tiene raíces y alas. Ha hecho de su vida un sueño y de su sueño una realidad. Vive el futuro sin olvidar el pasado, porque es el sitio donde quiere pasar el resto de su vida, con los suyos, con nosotros, con los que nos han dejado, con todos, con amor, amistad y poesía. Gracias, María, por ser como eres, el mejor espejo donde mirarnos. Gracias por ofrecernos tu amistad. Ara te toca parlar una mica. Jo, pobre de mi, què voleu fugir? Si m'heu dit coses tan boniques, m'ho heu dit amb tant carinyo. Jo ja sabeu que us tinc carinyo, que vosaltres sou la meva família. Benimaclet, en realitat, des que vam venir a València, on m'he sentit més a casa és Benimaclet. Benimaclet és el Gràcia de la meva terra. Jo soc de Barcelona i la barriada de Gràcia és una barriada viva, com és Benimaclet. I té caràcter, i té ganes de fer coses. I Benimaclet m'he trobat, quan vam venir a viure aquí, vam viure en l'avinguda de la Plata, tocant allà, i estàvem bé, però no hi havia bar. I a mi Benimaclet m'hi trobo a casa. Des del primer moment que vaig venir aquí vaig trobar casa, i quan vaig entrar a l'associació ja vaig ser la meva família. Ens veu acollir tan bé a tots. En Josep va ser tan feliç aquí amb el seu teatre, amb la seva... amb tot. Soc feliç quan entro aquí i veig la foto d'en Josep allà, que estem tan joves i tan bé. I em sento a casa, però vosaltres sou els que m'heu fet i em feu sentir a casa. Jo us dono moltes gràcies a tots per tot això. I per avui no cal que us ho digui. Estic, no sé què dir-ho, perquè estic avergonyida de lo mal que m'heu donat i el molt que heu fet. Gràcies, gràcies i gràcies.
filla, neto, neta, algú de la família que sigui fill d'una finca i que li diria unes paraules a la filla. Bueno, yo, Yaya, Maria, ja saps que t'estimo molt Ets el primer net. i encara que tinguem a vegades tinguem algun rifirrafe perquè algún toquecito de atención me merezco de vez en cuando, que diuen aquells, que diuen en castellà. Pues, però què? Que em continues estimant encara que et vull dir. Pues això. Cada que em en compte, t'estimo igual des que érem petits, des que jo era petit I he anat creixent. i anaves El meu primer net. Tu em vas fer àvia per primera vegada. sí, i anàvem, perquè el veus que anàvem a gates. Sí, ens desitjàvem tots dos, te'n recordes? Per casa. I després vam anar a l'hospital Sí, tantes vegades. que vaig dir a l'entrenir aquella bronca. Que em van dir una infermera, vam anar a l'hospital i allí havien de fer dos radiografies i anaven a veure'ns amb aparatos alçada i costava de collar-nos. I ens vam quedar, hi havia una infermera, una mica, la senyora no hi tenia molt bon caràcter i va dir: ¿qué hacen aquí? Digo, mire, perdone. Digo, pero como cuesta mucho, si no le importa, nos quedaremos aquí. Que a més era un lloc de pediatria, o sigui, que hi havia una pel·lícula i el nano estava aquí. I amb això parlàvem de I la senyora ja seguia així, una mica de mal humor. I surt i diu: hay que ver cómo habla este niño. No, no sé, porque no habla ni valenciano ni qué. Jo vaig dir, aquesta em vol fer enfadar. I jo dic, sí, claro, ¿qué le vamos a hacer, pobrecito? Dic, la abuela es catalana y claro, algo se le pega. Dic, claro, ya lo notaba yo. Dic, lo le vamos a hacer, es así. Digo, como está mucho tiempo conmigo, pues se le pega. Y yo, pues, no, claro. Y él va, sí. Moltes gràcies. Es va haver de callar, aquella dona. Era antipàtica. Molt bé, mare. Tu, Carles. Carlos, parla. No, a veure, jo no parlo molt, però agraïm-vos a tots i a totes perquè, a veure, tot el que heu dit li agraïu a ma mare tot el que aporta, no? Aporta als altres, però estic segur que tot el que li aporta a l'associació a ma mare i a mon pare, el que li ha aportat tots aquests anys és... La seva felicitat i la seva vida és estar així. I alguna filla que està per ahí calladeta. Les filles estan així. Va, i diré jo. Nores, filles, alguna dona. Jo, el meu germà ja ho ha dit, Carles. Jo lo que le vull agrair com a filla és com és ella, lo que ens dona tots els dies. Que ella sempre, en qualsevol moment que ens passa algo, està ahí. I està ahí per mi, per les meves netes i per tothom. I per la persona que del carrer i per qualsevol de vosaltres.
I això és una cosa que ho té i que ho dona i que t'ensenya com ser. I la veritat és que per mi és un referent de voler ser com és ella, no? Perquè, bueno, agrair-vos a tots, ja, com ho ha dit ell, ja no ho repetís, no? Però sí que el que voldria destacar d'ella és la seva manera de ser, el que dona a tothom i com es dona sense esperar mai res, no? I crec que això ensenya molt, sobretot, a viure, no? I a un poquet veure la vida d'una altra manera, que les coses importants són aquestes xicotetes coses del dia a dia i no intentar buscar coses magnífiques i grans que tampoc aporten tant, no? Molt bé. Lola Estellés, vine para casa. I vostè? Sí, gràcies. Que donem... Passa la fotografia. Això no provarem molt, No. Vale, molt bé. Ara obris tu. Això deixa-ho ara. Però no me'l perd. No te'l perd. Obri això, però no provarem més. No, no. Espera que sí. I ensenya'm. Pesa molt o què? Ven a ensenyar-lo allà. No deixa ella. Ven a ensenyar el punt. A la casa. No, la caixa. Espera, que va molt envasat. Carai. Carai, això era la mia. Bueno, però jo quedeu pues esteu ahí. ¿No te acuerdas la foto? Sí, sí. Hay un sobre que se pone montes. Oye. Y entra él. Yo nunca me he hecho. Es que va dedicat. Vale. Va dedicat el nostre reconeixement per tot el teu treball fent barri, allò que m'agrada fer barri, per molts anys a l'associació de veïns de Benimaclet. Moltíssimes gràcies a tots. No sabeu el que de lo feliç que hauria sigut que he fet. La Júlia escribe escarbant fotografies. Sí, En ta casa. em va dir, em va enganyar. Vaig enganyar a ella. Em va dir que era per l'aniversari de la meva neta i com que és la setmana que ve m'ho vaig creure. Molt bé. I això és el que regalem des de fa uns anys ja a totes les persones que l'associació destaquen com ha destacat ella. Y me da una dedicatoria de San María Garriga a los que trabajan por los demás sin pedir ayuda nada a cambio, a los que creen que la utopía es la verdad del futuro, a quienes creen en la belleza de los sueños, a los que tienen una visión de una cultura de las mujeres, a nuestros héroes anónimos, gracias a María Garriga, Valencia, 19 de mayo de 2016. Y es una serigrafía de Pablo Picasso, de la cabra y los jefes, pero es una serigrafía copia de la auténtica. Era María, es amor, la deixes allí y te expreste. Moltes gràcies. Y el net, Petit no pot parlar. Va, vinga, va. Ara deixa ahí. Bueno, jo, si tinc que agrair a la iaia, pues és com a net tot el que m'ha donat tots aquests 2 anys, perquè ha sigut un referent per a mi, perquè jo sempre l'he vist com un objectiu a la vida, jo lo alegre que és i
la manera de veure la vida tan positiva i de fer totes les coses que fa, o sigui, jo a la seva edat també vull que estar així. I això. Ara us explicaré una cosa que me'n recordaré tota la vida. Tenia 3 anyets, jo el anava a buscar, com totes les àvies canguro, amunt i avall. I una vegada a la cuina me'n recordo que estava, i era menut, i em va dir, iaia, t'estimo tant, que quan sigui gran em casaré amb tu. I dic, home, la iaia serà molt bellesa. Li van dir una cosa que vostè no fa. Va dir, no et preocupis, jo m'atutxaré i et faré un petonet. I ara hi ha arribat de sa cosa que Ahora que se esperáis 5 minutos, haremos aquí un tentempié y... no...